Les antigues quadres d'aquesta finca donen la benvinguda als clients que han vingut a passar una estona de lleure a Sant Antoni de Vilamajor. La majoria de la clientela prové de la comarca i el seu entorn, atrets per uns preus baixos i per les ganes de passar-ho bé. Les famílies que han volgut aprofitar els dies de festa per passar-los fora de casa han pogut practicar el tir amb arc o recórrer els circuits d'alçada. En un d'aquests hi ha la tirolina més llarga de la península ibèrica, de 260 metres, d'arbre a arbre natural. Durant aquestes vacances de Setmana Santa, els promotors han vist com augmentaven les visites gràcies també al bon temps. Fa pocs mesos que van arrencar el negoci, però això no els ha impedit omplir les seves instal·lacions per aquestes dates. L'ocupació que hi ha és alta, és bastant alta. De fet, la setmana passada es van posar en marxa els dos grans parcs d'alçada, i bueno, això ha tingut una repercussió potentíssima i estem molt satisfets de la rebuda que està tenint el tema. El restaurant La Perola també s'ha beneficiat de les vacances i ha omplert el seu menjador. L'establiment ofereix productes de proximitat i una cuina d'alt nivell.